I ja està oberta la convocatòria per presentar-se al concurs de guions teatrals Microteatre 2023, un concurs que organitzen Arsènic, Espai de Creació i Roca Humbert, Fàbrica de les Arts de Granollers. Aquesta és la desena edició del certamen que vol impulsar la creació escènica entre dramaturgs i dramaturgues, novells i joves intèrprets. La direcció escènica, la selecció dels actors i de les actrius i la producció dels espectacles dels textos guanyadors aniran a càrrec de l'organització. Aquesta vegada, per commemorar els 10 anys de microteatre, els guions teatrals han de girar l'entorn del concepte i què celebrem. Els guions han de ser en català i originals. Les obres les representaran un màxim de 3 actors o actrius, cadascuna de 16 a 25 anys. Això serà el cap de setmana del 17, 18 i 19 de novembre d'aquest any i es produiran algunes sorpreses per celebrar el 10è aniversari. Estem preparant cosetes, però que ens agrada mantenir-les en secret. O sigui, de moment sempre posem una paraula o una frase que té a veure, perquè els dramaturgs i dramaturgues tinguin com algun input des d'on partir l'escriptura, i aquest any que fem 10 anys la frase és: i què celebrem?